Bon dia. Ahir em vaig anar a dormir preocupat pel tema aquest del possible esquins i m'he aixecat també preocupat. De moment sembla que no fa mal, però bueno, normalment és després d'un gran esforç quan fa mal, no? Avui tinc una etapa una mica més tranquil·la, tampoc tant, no us penseu. Tinc 1.700 de desnivell, crec que en comptes de 2.000, i jo ja em penso que això és tranquil·litat, no. Avui em trobo amb dos amics meus que anem a dinar junts. Això sí, avui hauré de carregar menjar i aniré bastant pesat. A primera hora del matí, últimament, ja no us gravo mai la meva cara perquè surto amb la cara infladíssima. I dic, ostres, no et facis tan mal a tu mateix, Enric. Els 3 últims capítols potser no han sigut molt interessants perquè han sigut jo queixant-me i patint. I clar, al final és una mica repetitiu, suposo, no? Però bé, bueno, us ensenyo el que hi ha, el que sento. Hi ha moments del dia en què estic bé i moments del dia en què les passo magres. I bueno, ahir el Jordi em va dir una cosa que és molt simple però em va animar bastant, que diu bueno, tindràs dies bons i dies dolents. Cosa que és molt lògica, no? Però clar, sí, potser ara estic malament però demà tinc un bon dia, no? Veurem. Això em va animar bastant. Ara feia dies que no feia cap cafè. Ho he trobat a faltar una mica, sí. Bé. Hola, ara estic caminant per un caminet aquí al costat de la carretera de la Vall d'Aran. He anat ara a la cafeteria, m'ha sentat molt bé. M'he pogut rentar amb sabó les mans i la cara, important. La motito. He pogut llegir els vostres comentaris, que feia un parell de dies que no llegia i els contestava. Molt bé. Moltes gràcies a tothom per comentar. Em sap greu no poder-los comentar tant, però bueno. Està difícil amb el tema temps i el tema cobertura, les dues coses. Abans de començar la travessia, ja vaig dir que l'impediment màxim per poder-la acabar són 2. 1, la meteorologia, i 2, les lesions. Bé, l'esguins aquest, de moment, no ha fet presència durant el dia d'avui. També és veritat que he tingut camí tranquil de moment, no he tingut baixades així pedregoses, però bé, de moment bé, esperem. I la meteo estava preocupat perquè el dilluns donaven tempesta elèctrica a un tram molt aeri que tinc a Andorra i molt exposat. He mirat ara que tenia cobertura a la meteo Andorra i dilluns no han res, ni tan sols pluja. Tant de bo, creuem els dits. El GR va una mica més cap allà, va com per fora dels pobles, però jo ja he decidit que la meva ruta serà per dintre els pobles de la Vall d'Aran, perquè no els he visitat i a mi m'agraden aquests pobles petits. Ara acabem de passar, no sé com es diu aquest poble, però ara ve Salardú, us l'ensenyo una mica a contrallum. Allò d'allà al fons és Salardú. Home, doncs és maco. S'ha d'anar, no? A mirar, a veure què hi ha. Les etapes més dures de la ruta crec que han sigut la 10, la 11, la 12 i la 13, que eren les del Monte Perdido. El dia següent, que va ser tota la zona del Collado de Nisclo, la següent el dia del Puerto de Chistau, i l'altra, que era la de 45 quilòmetres, la de Benasc, i la següent, que ha sigut la del Tuc de Molieres. Diria que aquestes eren les 4 més dures de la ruta, i les he superat. Ara el que queda també és dur, és a dir, són 2.000 metres de desnivell cada dia, menys avui que és 1.700. Però la particularitat de les rutes de les etapes d'ara no és tant la duresa, que també, sinó que són molt remotes, és a dir, no passo per prop de pobles a partir de demà fins que arribi a la Cerdanya. Això vol dir que tindré poca cobertura, no sé quan podré pujar els vídeos. Potser estic 2 dies, no sé quants estaré sense pujar, no sé, sincerament. I a més, doncs, passaré ni per bars ni per supermercats. Tinc l'esperança de passar per alguns refugis on poder potser esmorzar o sopar, per si no haver de carregar
tant de menjar i poder-me alimentar bé. Veurem. El que sé, o el que jo crec, és que si arribo a la Cerdanya francesa, a temps, acabaré la ruta segur. Si arribo a la Cerdanya francesa, acabo la Transpirinenca. Sí o sí. Molt maca. L'església romànica de Sant Andreu, de Salardú. M'he parat aquí, en aquest riuet, i aprofitant que fa tanta calor, he netejat i secat els 2 parells de mitjons, les polaines, m'he mullat els peus per reduir una mica la inflamació, tantes hores caminant. Bueno, senyors, què tenim aquí? A veure, puc veure? Hielo. Hòstia, xaval. Hòstia, tu. Hòstia, que bé. ¿Cómo están las máquinas? Las máquinas. Pues ya vemos, aquí estamos socios. Lo primero de todo. Lo primero de todo. Gracias. És igual. Festival. Vas a morir almenys que sigui menjant truita, no? Sí. Algo. Oh, Que no crema fina, Bona tarda. Ja fa una hora més o menys que he deixat els meus amics. Uns maleïts cracs, moltes gràcies. M'han portat menjar pels següents dies i hem fotut allà un pícnic brutal, amb un munt de coses i de qualitat, Pernil de Galà. Cuidado. I pa de massa mare, que tinc aquí un quant, una mica. I ara em toca continuar. Sessió de la tarda, com sempre. Són les 5 de la tarda, ja porto una hora caminada més o menys, però ho he fet a un ritme molt lent, perquè la calor és massa. Fa moltíssima calor. Semblant a fa 2 dies, semblant a l'etapa del port de Chistau. Molt bèstia. I ara m'he parat a una ombra a respirar una mica. Doncs res, moltes gràcies als meus amics, m'han donat molts ànims. Sé que tots esteu preocupats pel meu genoll / lligament, jo també. Avui fins aquí he tingut un camí tranquil i per tant no l'estic sentint de moment. Sembla com si s'hagués curat, però jo sé que és mentida. Ara venen, des que he sortit eren uns 10 quilòmetres amb 1.000 de desnivell positiu i 600 de negatiu, i pel que he vist el terreny serà bastant pedregós. Per tant, serà un test per a veure com respon. Jo crec que em farà una mica de mal, però mentre no sigui com ahir, que vaig acabar quasi coix l'etapa, em conformo. Avui en principi no arribarem a les 10 al refugi, però mai se sap. Senyores i senyors, senyores i cigrons, amb tots vostès, el Parc Natural de l'Alt Pirineu i l'Aran. La zona més remota, salvatge i freda de Catalunya. Just el que necessitem. Una mica de fred. Un lloc amb una normativa molt diferent al Parc Nacional d'Aigüestortes. Aquí sí que podem acampar de 8 de la nit a 8 del matí. Podem cuinar amb un fogonet, si volem, etc. Estic a punt d'arribar al Tuc de Marimany. El camí passa per aquí i m'ha tocat una mica la moral, la veritat, perquè això, no sé si us s'aprecia, però és una pujada superempinada. Després de l'escopidera del Monte Perdido, la més empinada de la ruta, sens dubte, i ostres, m'ha tocat la moral, la veritat, perquè no en tenia sense ganes. Passatge molt maco, això sí. Però... ara hem de recórrer aquesta cresta una mica i després baixar a la dreta. No està mal. Vistes brutals. La veritat és que aquesta cresta ara és més fàcil que abans. Ostres, de les millors vistes de tota la ruta. Ara estic ahí caminant amb un noi. Molt simpàtic, suec.
Ben plat a la tenda. Després us explico per què estem aquí i no al refugi on havíem plantejat. Bé, hem acampat aquest llac d'aquí. Allà estan les tendes. Vale? El refugi d'Airoto, que és on havíem d'anar avui, està un llac que hi ha aquí baix, d'acord? Què passa? El camí demà és per aquell coll. Per tant, si avui volia anar al refugi d'Airoto, havia d'anar fins aquí, més o menys, i després baixar. I demà tornar a pujar per creuar. Això ja ho sabia i jo no sabia què fer avui. Si arribava d'hora, la meva intenció era agafar el coll i travessar-lo i acampar més a baix i ignorar el refugi d'Airoto. Però com hem acabat a 7:15 ara ja ha passat una estona, hem estat muntant les tendes i tal, doncs el que passa és que hem decidit que no podíem creuar més enllà perquè no donava temps i a més allà no hi havia aigua, no hi havia cap llac, i baixar baix doncs era una mica absurd. Llavors, de cara a l'etapa de demà és el mateix tant en desnivell com en quilòmetres si vaig al refugi d'Airoto com si acampo aquí. Per tant, hem decidit acampar aquí. Bé, aquesta és la info. Ara fem el resum. Bé, avui ha sigut un bon dia, que ja tocava. Feia 4 dies o 3 dies que no tenia bon dia. Avui ha sigut un bon dia. 23,1 quilòmetres i 1.500 de desnivell. I això per mi és un dia tranquil. Clar, si tu penses així, ostres, no és un dia gens tranquil, és un dia heavy, però comparat amb els altres dies, doncs, ha sigut més tranquil. He arribat tard aquí, però com a mínim el descans l'he fet allà amb els meus amics, no? He estat com 3 hores a la zona aquella fent el pícnic i xerrant amb ells i tal. Per tant, avui em sento content. Encara tinc la marca aquí del barret, que l'he portat ben apretat perquè feia molt de vent. Animals salvatges 3, avui. El Juma, el Pepo i el Charles. Refrescos cap, però cerveses 2, cosa que no hauria d'haver fet, però mira, ho he fet. Cafès 1, bars per on he passat 1, cops que m'he perdut 2 o 3, caigudes cap, raïscaetes així petites unes quantes, perquè mireu d'on hem baixat. És que hem baixat d'allà, Hem baixat d'aquí, horrible aquest camp de pedra, pedreres diu normalment això. I demà em sembla que he de creuar tot això, fins al coll. Vull dir que demà serà un dia dur. Demà són 2.000 de desnivell, com sempre, i 28 quilòmetres. Però té pinta que el terreny serà molt xungo, per tant, serà tot el dia de caminar, demà pronostico. No ho sé. No, a veure, sembla que ara estic malament, però estic content, perquè avui he pogut descansar, he tingut un bon dia, i el genoll, ara us he dit que hi havia la prova, no?, aquesta, de veure si el genoll responia, bueno, el lligament aquest, i no em fa mal, no m'ha fet mal en cap moment, i hòstia, estic content per això. Com he tingut un dia tranquil, no vol dir res. Potser demà, que li fotré canya, torna a fer mal. Però avui no m'ha fet mal i estic content, perquè ahir, a la nit, tenia por de si havíeu d'abandonar. Sí. Toca descansar bé, avui puc anar a dormir més d'hora, perquè demà m'he d'aixecar d'hora. I bueno, m'agradaria enviar una salutació a ma mare, que estigui tranquil·la amb el tema dels ossos. Sisplau, digue-li als comentaris a ma mare que no hi ha cap problema amb els ossos i que no passarà res. Però bueno, ma mare el que fa és enviar el meu vídeo a totes les seves amigues. Llavors, que em segueixen, pel que veig, pel que m'han dit. Una salutació també a les amigues de la meva mare. Així m'agrada, eixamplant la base.